Aquella embarcació petita, entrant allà al port. O és que té l'embarcadero allà? Ah, no, clar, els últims seran els primers. Mireu que descarat, mireu. Gent banyant-se, mainada banyant-se, i encara volen anar més endavant que els últims que han arribat, que ja, Déu-n'hi-do, prou endavant està. Mireu quina vergonya. Després diuen que això no és un ús abusiu. No, la gent aquí confinada a les roques, que no s'atreveixen a sortir a nedar, aquí enmig de tanta embarcació, tants d'olis i àncores i cadenes. Les roques són plenes de gent. Mireu. I és que no està balisat, clar, no, la zona de bany es diu zona de bany i no un port improvisat, que és el que estan fent. És zona de bany i s'anomena zona de bany per alguna cosa. Vergonyós el que està permetent l'administració. Veieu. Sí.